Em dic Gabriel i li dedico aquesta cançó a la meva germana, Anna, perquè l'estimo molt i sempre m'apoya en tot el que faig. A vegades, quan érem petites, jugàvem a coses, però ara ja no. Anna, vull jugar a l'escondit i amb tu. Bon Nadal, Anna, t'estimo molt. Li vull dedicar aquesta cançó a la meva àvia, que es diu Tessa, perquè ens ha ajudat molt, li tinc molta estima, sempre té històries a explicar-me, que a mi m'agraden molt. I, una cosa especial, faig moltes coses especials amb ella. M'ha ensenyat a fer l'arròs com ho feia el meu avi, a fer pastissos, dolços. Bon Nadal, iaia! Dedico aquesta cançó a la meva millor amiga Lluna i li dedico perquè l'estimo molt i juguem molt juntes. Bon Nadal! Umi. Les meves dues millors amigues, la Lisbeth i l'Aina, de la meva escola. Jugar, fer obres de teatre i ball. No sé. De gat, de bruixa i ja està. Dedico aquesta cançó a la meva tieta perquè me l'estimo molt i em veig molt poc amb ella i vull passar el Nadal amb tu, tieta. T'estimo, bon Nadal! La cançó li dedico al Pau perquè era el meu germà petit i l'estimo molt. Jugo molt amb ell i fem construccions amb les joguines. Pau, bon Nadal! T'estimo molt. Em dic Eric i dedico aquesta cançó a les meves germanes perquè les estimo molt i perquè m'agrada molt estar amb elles. Hola, em dic Jana i jo li vull dedicar aquesta cançó als meus pares perquè em cuiden i els estimo molt i quan necessito alguna cosa sempre estan al meu costat. Marc i Roser, els estimo moltíssim. Hola, em dic Leo i li vull dedicar aquesta cançó a la meva germaneta petita Umi perquè sé que en el fons m'estima després de totes les coses dolentes que em fa. Per exemple, un dia va vindre un partit amb pompons a animar-me a mi i al meu equip. I ja està, perquè... Una mica sí, perquè em va desconcentrar una mica, però sé que ho va fer amb bones intencions. Bueno, cada estiu anem a la casa de Cubelles amb els meus avis i ella i jo. A vegades entrenem a bàsquet els dos junts i a vegades, si em deixen, me porto a jugar jo amb els meus amics a bàsquet. Sí, una, que jo estava un dia amb el mòbil i li vaig deixar perquè jugués una estona i me'l va tirar al terra. Umi, et dedico aquesta cançó i et vull dir Bon Nadal. Hola, em dic Aleix i aquesta cançó li vull dedicar als meus avis, el Joan i la Teresa, perquè sempre em fan riure i m'ho passo molt bé amb ells. I jo vaig cada
cada dia d'institut vaig a dinar a casa seva, a part de que el menjar de la meva àvia estava boníssim, doncs el meu avi fa moltes tonteries, com per exemple, un dia sense adonar-se hi havia mongeta tendra i patata i volia ficar-se oli a la verdura. I en lloc d'això es va equivocar i el va posar en el seu got. I després, a l'adonar-se, el va canviar per el de la meva àvia. I la meva àvia després li va demanar que li posés aigua i l'avi li va posar en el got amb oli. Aquest Nadal us el dedico a vosaltres perquè sempre em feu riure. Bon Nadal! Em dic Gerard i jo aquest Nadal el vull passar amb la meva gossa perquè des que ella està amb nosaltres sempre em fa riure i si estic trist o coses així em porta la seva pilota o el seu nus perquè li tiri i em fa fer un somriure a la cara i sempre que està ella em puc estar més tranquil perquè em protegeix de tot. Un dia, quan estàvem pel carrer passejant-la, va veure el meu germà i la meva mare volent, la va deixar, però la Nuca, a més d'anar cap al meu germà, va veure un plàtan d'un nen i va anar a buscar el plàtan i se'l va menjar. Nuca, et dedico aquest Nadal i aquesta cançó perquè amb tu al teu costat és tot molt millor. T'estimo molt, Nuca. Hola, em dic Carlota i li dedico aquesta cançó a la meva família. Ho passo molt bé amb ella perquè sempre anem a restaurants a menjar o a vegades ho fem a casa i mengem canelons amb pollastre i sopa. I m'agrada molt i m'ho passo molt bé. Li dedico aquesta cançó a la meva família perquè me l'estimo molt. Hola, sóc la Laia i li vull dedicar aquest Nadal a la Judit, que és la meva millor amiga, perquè tot i que fa relativament poc que ens coneixem, s'ha convertit en una de les persones més importants per mi i sense ella no seria el mateix. Doncs quan estem una mica tristes o hem tingut un mal dia o alguna cosa, ens truquem i ens n'anem a sopar al McDonald's, les dues soles, i llavors és com que ens oblidem una mica de tot i pugem els ànims. Jo menjo 9 nuggets i la Judit... Una McPollo. Ah, me l'han xifat. Judit, t'estimo molt. Bon Nadal. Hola, sóc el Pol i m'agradaria passar aquest Nadal amb tu, Judit, perquè ets una persona molt especial per mi i sempre hi ets quan et necessito i t'estimo molt. La vaig conèixer a Miserables, aquí al teatre, i ja fa 2 anys i mig d'això, gairebé 3. Té una mica de complex de gos i de vegades em borda i em gruny, però jo l'estimo igual. Fa rof. No ho sé, manies seves. Judit, t'estimo molt, em fa molt feliç estar al teu costat i vull passar aquest Nadal amb tu. Hola, sóc la Judit i... Hola, sóc la Judit i aquest Nadal el vull passar amb la meva cosina Ona, ja que l'any passat encara era molt petita i no era conscient del seu voltant, i aquest any podem fer moltes més coses juntes. L'estimo moltíssim i és com la meva germana petita. Quan era estiu anàvem a la biblioteca i me la pujava als ombros i es posava tan contenta que cridava per la biblioteca i no la podíem fer callar. Ona, t'estimo moltíssim i vull passar aquest Nadal amb tu. Jo li vull dedicar el Nadal a les meves amigues que es diuen Lia, Ainhoa, Natàlia, Sofia, Marina, Marta, Tana i Júlia, perquè em fan molt feliç i sempre sento que les tinc al costat i puc confiar molt en elles. M'agrada molt anar al McDonald's amb elles i criticar els professors. Lia, Ainhoa, Natàlia, Júlia, Marta, Sofia, Tana i Marina, us
estimo molt i us dedico aquest Nadal. Hola, em dic Anna. Jo els vull dedicar aquesta cançó als meus pares perquè els estimo moltíssim i sempre que, des que he sigut petita, quan estava trista o no em trobava bé, sempre han estat al meu costat i m'han ajudat molt en tota la meva vida. I els estimo molt i els vull dedicar un bon Nadal. Bueno, des que sempre he sigut petita que plorava, jo sempre he sigut una persona sensible, sempre que plorava, coses d'aquestes, la meva mare i el meu pare m'abraçaven i em deien no passa res i ja, els vull dedicar un bon Nadal. Hola, em dic Aroa. Aquest Nadal m'agradaria passar-lo amb la meva germana Carla perquè l'estimo moltíssim i m'ho passo molt bé amb ella i no sé què faria si no estigués. I m'agradaria passar el Nadal juntes i per això li dedico aquesta cançó. Doncs quan érem petites jugàvem molt i ara seguim sent inseparables i l'estimo molt i això. Bon Nadal, Carla! T'estimo moltíssim! Hola, em dic Carla i aquesta cançó se la dedico a la meva germana Aroa perquè sempre juguem juntes i l'estimo moltíssim. M'encanta perquè quan estic trista o al col·le m'ha anat una mica malament, doncs m'alegra i moltes vegades m'encanta fer manualitats i a ella també, llavors ens posem al meu escritori de la meva habitació i comencem a dibuixar i fer manualitats molt xules. Aroa, t'estimo moltíssim i vull passar el Nadal amb tu. Hola, jo soc la Mariana i li dedico aquesta cançó a la meva millor amiga perquè sempre juguem juntes i quan estic trista ella m'ajuda i em fa molt alegre. Quedem de vegades per anar a jugar al parc i de vegades ve a dormir a casa meva. Bon Nadal. T'estimo molt. Hola, jo soc la Jana i vull dedicar aquesta cançó als meus pares perquè sempre m'han ajudat i m'han estimat, sé que puc confiar en ells i són les persones que em coneixen millor. No sé, sempre quan sopem m'ho passo molt bé perquè a vegades juguem i quan tinc problemes fan el possible per arreglar-ho. Us estimo molt, papa, mama. Bon Nadal. Hola, em dic Clàudia i li dedico aquesta cançó al Carles, que és el meu padrinet. Li dedico perquè m'està donant molts regals i m'agrada molt perquè un dia en una festa de Halloween em va donar com un slime amb una calavera. Em va agradar molt. Hola, jo soc la Greta i vull dedicar aquesta cançó a la meva cosineta Vera, que té 2 anyets, que jo me l'estimo molt i a mi em fa riure, i ella crec que s'ho passa molt amb mi, ens ho passem superbé i m'agrada molt estar amb ella. Una vegada, que és una anècdota, que ella mai fa la migdiada i jo un dia doncs, la vaig fer dormir i va fer la migdiada i tot el món em flipava de uau, has fet que faci la migdiada perquè no ho fa mai. Llavors, doncs, no sé, m'agrada. T'estimo molt, Vera. Bon Nadal!